Nosaltres, abans d'acabar el programa, volem tornar a parlar de filmets, però volem parlar d'aquesta gala de la nit de les Venus que es farà dissabte a partir de les 9 del vespre, a més, retransmesa per Televisió de Badalona en directe. Una gala que el que permetrà és conèixer quins són els guanyadors del festival, els curtmetratges guanyadors del festival d'aquest any. I que, a més, qui ho decideix és un jurat internacional que està presidit per en Carles Bosch, periodista i cineasta català. Carles, molt bona tarda. Bona tarda. Jo vull que m'expliquis quin és el nivell del Festival de Filmets aquest any. Doncs és altíssim, afortunadament, perquè al jurat ens hem hagut de mirar com 80 curtmetratges. Jo crec que ens hem mirat com 40 ficcions, uns 10 reportatges i després animació, que no era ni molt menys el meu món. No? De fet, els curtmetratges d'animació al Filmets que arriben són molt bons, cada any. Sí, per mi hi ha un problema, que és que és com miro un partit de bàsquet i com no tinc ni idea de jugar a bàsquet, tots em semblen boníssims, no? Doncs amb l'animació està tan lluny del meu territori que tots em semblen d'entrada al·lucinants, com a factura. Després el guió és el que més em fixo, no? Afortunadament dins del jurat hi ha gent més especialitzada en el tema de l'animació. El que sí que et diria que és que en línies generals, vaja, la gent que encara tingui temps de mirar-se el que hi ha, realment val la pena. És un plaer, és un regal que puguis estar a casa teva veient coses, a més, no llargues. I jo he disfrutat molt i, vaja, no sé. És la primera vegada que ets el president del jurat, que participes d'aquest festival. No sé què és el que estem compte, no? A l'hora, perquè sí que és veritat que no només és la teva valoració, és la valoració de tots i tots esteu especialitzats en algun aspecte en concret, de fet ara en parlarem, però què és el que estem compte, no? Què és el que s'ha de valorar quan te n'has de mirar 90 i has d'escollir-ne algun de guanyador? No hi ha instruccions i et diré que... És més personal, segurament. Sí, no? jo per la meva experiència de portar coses meves a festivals, sempre li tinc molta por als jurats i de vegades em miro qui són els membres del jurat i penso, uf, en el terreny del documental aquest li agraden documentals que no tenen res a veure amb el món periodístic, que és el meu. Hi ha documentals més, no sé, la casa de mi abuela o el meu Malik, i no hi ha una història periodística, no hi ha un guió. Doncs hi ha una tendència en el món del documental que és aquesta ara, no? Doncs jo no sé si han mirat els participants, si han mirat qui som, però som molt diferents. Jo crec que el que sí que puc dir-te és que fins ara, quan hem contactat entre nosaltres el jurat, hem pres alguna decisió ja. Jo m'havia fet com la meva quiniela, no? La que més m'agrada, la que tal, la que qual. I excepte animació, t'he de dir que hem coincidit plenament. Coincidiu, perquè això a vegades és difícil, no? Cadascú amb aquests perfils tan diferents que teniu dels membres del jurat, que ara els repassarem també, és difícil posar-se potser d'acord en les coses que teniu. Ens queden coses per decidir i ho farem demà de forma telemàtica. Demà teniu l'última reunió, sí. No? Normalment els dijous abans crec, de la gala... Jo crec que ens posarem d'acord, perquè he vist les anotacions dels altres i realment el nivell és molt alt, però sempre... De fet, no sé si ho puc explicar, però el que ens van dir és puntueu entre 5 i 10, que farem un promig i us direm com va el promig. Doncs jo diria que en alguna secció, potser en el terreny del documental hi ha alguna cosa més fluixeta, hi ha dues que són joies. Això és el que et volia dir, parlant dels documentals, tu que en saps dels documentals. No, hi ha joies. També diré que és difícil fer un documental en pocs minuts. Vaja, jo era incapaç. Quan treballava el 30 minuts, la mida de què es considera un curt documental, de fet, no ho vaig preguntar. No hi ha cap documental, curt documental, que jo considerés que és mida 30 minuts. Aquells que més m'han interessat, hi ha un de pocs minuts i un altre que em sembla que arriba a 20. De manera que no és una mida que permeti plantejar-se un guió periodístic llarg i currat. També és que el 30 minuts allà primava molt més, o prima molt més, la part informativa que no pas la part creativa. Tot i que jo estic a favor que cada vegada més en el periodisme
juguem a que sigui creatiu, perquè si no la gent desconnecta de nosaltres. És una plataforma, un festival com el Filmets, per donar a conèixer, per exemple, documentals d'aquest tipus? No, no, perquè jo crec que un documental tipus 30 minuts no té massa sentit en un festival. Jo penso que aquest és un festival més de cinema. I, bueno, afortunadament, jo ara estic fent documentals pel cinema, que després es passin per la tele, perfecte, però hi ha una diferència entre el que tu t'estàs plantejant per la gran pantalla que el que et planteges perquè passin com a reportatge a televisió. No, no, jo crec que és una plataforma més creativa que no pas plantejar-se, bueno, el que sí que estic segur és que molta gent que acabarà fent excel·lents reportatges de mitja hora o d'una hora, o que farà cinema documental llarg, molts d'ells hauran passat per aquest festival. I, de fet, em consta, no em preguntis noms, però que hi ha gent molt important ara en el món del cinema que han debutat, o quan portaven un temps, el que estaven fent era curtmetratges. El curtmetratge és difícil, el curtmetratge. Jo he fet un en la meva vida només, documental. Però els cineastes en parleu, de la dificultat de fer curtmetratge. És molt difícil. S'ha d'aconseguir en poc temps la màgia d'un llargmetratge i has d'explicar coses. Els que s'hi dediquen segueixen reivindicant la figura del curtmetratge, no? Sí, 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 evidentment. Jo no puc donar massa pistes, però tinc la intuïció que demà ens posarem d'acord amb quin és el documental que ha guanyat. I realment val molt la pena. Jo li hauria afegit, i aquí és l'ànima meva de periodista, no? Hi ha un moment en què m'hauria agradat que hi hagués en pantalla, i això no canviava res, ni de la màgia ni de res, un petit text que em donés alguna pista més que no hi és. Que no hi és perquè no hi ha una veu en off o perquè no hi ha textos en pantalla. En general, parles dels... No, no, aquest que penso que guanyarà és excel·lent, excel·lent. A mi em faltava només, però és la meva ànima de periodista. És a dir, de vegades tenim la por que ser excessivament periodístics perquè estem posant informació que considerem important... De donar massa informació, no? No, la por d'aleshores que no ens considerin prou creatius. Però bueno, aquest és un tema que si vols un altre dia discutim. Sí, no, mai tant. El que sí que puc dir és que la que intueixo que guanyarà com a millor, perquè el sistema és ja millor documental, millor ficció, millor curtmetratge, però després de tot això hi ha el millor curtmetratge, que no importa si és d'un àmbit o de l'altre, hi ha un que és el millor curtmetratge. Estic gairebé segur, haurien de passar coses molt rares demà, perquè ja veig per on van també els altres, el que guanyarà és increïblement bo. Doncs ho veurem. Però increïblement bo. Vull dir, intueixo que si... No m'estranyaria que d'aquí uns mesos estigui nominat als Oscars. Que bé. Doncs pel Festival Filmets haurà passat. Esclar, esclar. Doncs, escolta, també s'ha creat en aquesta edició una categoria de curts confinats, curts fets en confinament. Això, no sé si els que us dediqueu a la cultura, això ajuda a reinventar-se, ajuda a crear encara més. Hem tingut de tot tipus, persones que es dediquen a la cultura que han tirat enrere i els ha servit per tancar-se i altres que sí que els ha servit per crear. No sé com ho veus. Mira, veig que precisament les dues que tenen possibilitats de guanyar estan molt bé. Són excel·lents. I quan dic que són excel·lents és... Com és que no se m'ha acudit a mi, penso. És una de les coses que tu dius, com ho fas tu per decidir... De vegades dius, quina enveja que tinc. En el cas de la pandèmia, va succeir que alguns companys meus, o alumnes meus, perquè estic fent tallers sobre cinema, etc., em trucaven dient, escolta'm, tinc una idea, què en penses? No? Jo els deia, si no és la idea que m'estàs donant, si no és perquè s'emeti d'aquí una setmana... Pensa que el que estàs proposant d'aquí 10 dies, d'aquí 15, d'aquí un mes, d'aquí un any, perquè alguns em trucaven, perquè són alumnes meus, de llargmetratge documental, i els deia, t'estàs equivocant. No, no... La caducitat, vols dir? No tenim ni idea. Recorda, per exemple, els primers mesos del confinament, o els primers dies del confinament, encara tots estàvem enviant els memes. Al cap de 10 dies ja no acceptaves els memes. Al cap de 20 dies, no sé què,
al cap de 2 mesos, per exemple, el telèfon ja no sonava a partir de les 8 del vespre. Jo que visc sol, per exemple, ho he parlat amb altres que també viuen sols. La comunicació, quan estàs plenament confinat, a partir d'un moment la gent s'aïllava realment. No? Què vull dir-te amb això? És difícil trobar una història. De fet, com que són curtmetratges i s'estan passant en aquest festival, tots ells tenen sentit, perquè no han tingut un recorregut en el temps com perquè ja no funcionin. No? Però jo mateix vaig pensar, què faig? I algun festival també ens contactava amb els directors i ens deia, volem fer en el festival un recull, o inclús volem fer un llargmetratge documental amb petites històries de 5 minuts de tots vosaltres. A mi no se'm va acudir res. A tothom se li acudia, oh, que bona la cantant de davant de casa. Bueno, la cantant de davant de casa t'aguantava una setmana. Clar. Al cap de 10 dies ja no suportaves... També amb aquesta mirada potser posada, no?, més endavant. Sí, perquè potser jo, esclar, jo faig llargmetratges que m'estic un any rodant o 2 anys. Has hagut d'aturar projectes aquest temps? No, eh? No. Jo vaig fer l'última que es diu Petitet, ara ja fa 2 anys. Jo trigo molt entre un llargmetratge i un altre, també perquè després m'hi aboco, m'estic rodant 2 anys i muntant un any... poso tots els meus estalvis, de vegades els recupero, de vegades fins i tot guanyeu una mica. No, és un esforç molt bèstia com per decidir... A mi em costa... El meu consell sempre és, has de tenir un bon tema, però sobretot una bona forma d'explicar aquest tema. Consell que podria donar a qualsevol periodista que volgués fer una cosa, com a mínim de mitja hora. No és només el tema, has de saber, has de trobar una fórmula una mica original i atractiva, i més en un moment en què hi ha tanta competència de canals o, malauradament, la gent està girant l'atenció cap a coses menys profundes que el periodisme, doncs no, és molt difícil decidir, som-hi, m'hi llenço, aquesta serà la meva vida durant 3 anys. A mi em passa i em passarà, espero. Espero que no sigui l'última. Esperem, esperem. Et vam veure amb Balseros, amb Bicicleta Cullera Poma, ara també amb Petitet, amb tots els altres projectes. Un luxe tenir-te de president del jurat del Filmets. Bueno, jo ho agraeixo molt, perquè precisament no sóc del món del curtmetratge, però em sembla molt bé, em sembla molt bé que a l'hora de pensar en mi no hagin pensat que precisament jo no faig curs. Perquè, en definitiva, el que estem fent és narrar, i tu pots narrar. Potser l'any vinent poden tenir un novel·lista que faci novel·les de 500 pàgines i igualment serà un bon president del jurat. Carles Bosch, moltíssimes gràcies. A tu. Gràcies a tu. Ens trobem dissabte amb aquesta gala de la nit de les Venus, amb aquesta final, aquest final del Festival Filmets, on coneixerem els guanyadors. Nosaltres, en pocs minuts per arribar a les 8, ho deixem aquí. Tornem demà dijous. Que passin bona nit.